Molt bon dia a tothom. Benvinguts al Col·legi d'Economistes i a aquesta sessió organitzada per la Comissió d'Economia Financera. Dono les gràcies per la vostra assistència, però també dono les gràcies als dos ponents que han tingut la generositat de dedicar-nos una estona del seu temps i informar-nos sobre un treball que s'ha fet en el marc del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya sobre aquests fons tan parlats i tan debatuts per tothom. Aquest informe té un aspecte molt tècnic, té un aspecte que intenta, com li correspon a l'organització, ajudar al govern en prendre les decisions més encertades de cara a utilitzar aquests fons en aquelles activitats que s'hi acosten i que major PIB generen. En aquest sentit, aquest informe té un treball molt profund i molt ben fet que compara la situació i l'evolució de Catalunya i el seu PIB i l'estoc de capital públic, com afecta l'estoc de capital públic en la generació del PIB i el compara amb l'economia espanyola i amb l'economia dels països del nord d'Europa, que tenen una posició envejable una mica per tots. L'evolució de l'acte la farem en què, en primer lloc, el David Mallafré, amb qui ara us presentaré, farà la part més tècnica, més de dades, i el Ricard Bellera us farà la part més de recomanacions cap al govern. Llavors, en aquest sentit, un petitíssim informe, un petit resum del seu currículum vitae. El David Mallafré és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la UAB, és doctor en Economia Aplicada amb l'especialitat d'Economia Regional i Urbana també per la Universitat Autònoma de Barcelona, amb el títol de mestratge. És tècnic del Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, com a tècnic de suport de Comissions Obreres de Catalunya, com a addicional. Els seus àmbits d'especialització en el CETES són l'estructura productiva de l'economia catalana, l'economia del sector públic, economies i polítiques d'habitatge i economia de l'educació. Entre els anys 1993 i 2003 va ser professor ajudant i professor associat de la UAB en l'assignatura d'Economia del Treball. També en l'assignatura d'Economia del Treball i en els anys 2002 i 2003 va ser professor consultor de la UOC en la llicenciatura de Ciències del Treball. I us presento ja també al Ricard Bellera, que parlarà a continuació, que és llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació de la Universitat de Barcelona. Té estudis d'història fets a Berlín, d'on és provinent i on va treballar també una part de la seva vida. És màster en escritura per la televisió i el cinema, narració i informació de la UAB. És diplomat en estudis superiors especialitzats en teoria de la comunicació a la Universitat Autònoma de Barcelona. Parla 5 idiomes. Des del 2017 és secretari de Treball i Economia de Comissions Obreres de Catalunya, organització en la que desenvolupa la seva activitat professional des de 2005. També és president de la Fundació Paco Puerto des de la mateixa època. Ha estat formador sindical a l'Institut Sindical Europeu d'enero a desembre de 2016 i president del Comitè de Coordinació dels Consells Sindicals Interregionals de la Confederació Europea de Sindicats i membre de la seva executiva. En comissions ha desenvolupat diversos llocs de responsabilitat, com secretari internacional de Migracions i Cooperació, president de la Fundació Pau i Solidaritat, secretari internacional de Comissions de Catalunya o conseller d'Eures de Comissions de Catalunya. I amb anterioritat va desenvolupar la seva activitat professional en l'àmbit de comunicació. Només alguna referència, per no fer-nos tan llarg, que va ser coordinador del programa Televisió Infoidiomes de BTV, redactor i director i productor de pel·lícules i documentals i gerent de l'editorial Llibreria de la línia Bertelsmann.
redactor de Círculo, diverses coses. No m'allargo més. Amb anterioritat a això, com us he dit abans, també va treballar a Berlín. I, per tant, ara ja em callo, que no faig falta, i li dono la paraula al David Mallafré, a qui escoltarem atentament. Gràcies, David. Molt bé. Moltes gràcies, Carme. Bon dia a tothom. Bé, en la propera hora i quart us presentarem l'informe a l'estoc de capital, el paper de la inversió pública i l'oportunitat dels fons Next Generation EU. Si em permeteu, compartiré amb vosaltres la presentació de l'informe. Bé, com us deia, durant aquesta hora i quart us presentarem l'informe. L'objectiu principal de l'informe, com ha identificat la Carme, que es va aprovar per unanimitat pels membres del CETES, és ajudar el govern a orientar les inversions que es deriven dels fons Next Generation cap a aquells projectes amb major rendiment social i econòmic. Per tal d'assolir aquest objectiu, s'ha fet una anàlisi del procés d'acumulació de capital per habitant dels darrers anys a Catalunya per tal de destacar o per tal de detectar quines són les principals mancances, dèficits i les oportunitats existents. L'informe s'estructura en 5 capítols. Resumeixo per aquells que vulgueu després aprofundir-hi. Hi ha un primer capítol on es fa un resum executiu, hi ha un segon capítol on es contextualitzen els fons que s'han creat a partir, les institucions europees han creat a partir de la pandèmia provocada pel Covid-19. En una tercera part, en un tercer capítol, es fa una revisió de la literatura econòmica en relació al paper que la inversió pública ha jugat en el creixement o juga en el creixement econòmic. I en el quart capítol es fa tota una descripció de l'evolució de l'estoc de capital per habitant de l'economia catalana i entre el període 1995-2016, comparant amb els nivells i evolució d'aquest estoc de capital en les economies més riques de la Unió Europea, que anomenem nosaltres la UE Nord, composat per Alemanya, Bèlgica, Àustria, Holanda, França, Dinamarca i Finlàndia, 9 països de la Unió Europea, i també comparat amb Espanya. I s'intenta fer aquesta perspectiva evolutiva desagregant l'evolució de l'estoc de capital per sectors institucionals, tipologia d'actius en què es concreta aquesta inversió i per branques d'activitat econòmica. Finalment, hi ha un 5è capítol de consideracions i recomanacions on es trasllada al govern les recomanacions que han acordat els membres del Consell. Per fer aquesta presentació la dividirem en 2 parts. En la primera part es destacaran els principals resultats de l'informe, principalment aquells que es deriven dels capítols 2, 3 i 4 que he exposat fa un moment i que presentaré jo mateix com un dels autors de l'informe, conjuntament amb en Matías Vives i sota la direcció de Joan Antoni Santana, que formem part de l'equip tècnic del CETES, i una segona part on es presentaran o on es resumiran les principals recomanacions que es deriven d'aquest informe i que les presentarà en Ricard Ballera com a membre del CETES, com a conseller del CETES i també com a ponent de l'informe. Per començar, deixeu-me fer primer una petita revisió o introducció de la metodologia que hem seguit en l'elaboració de l'informe. Crec que és important perquè el CETES, com molts de vosaltres sabeu, és un organisme de consulta del govern que l'objectiu principal de tota la seva activitat és traslladar al govern posicionaments de consens entre els agents socials.
Des d'aquesta perspectiva, la tasca que fem els serveis tècnics principalment és de posar a disposició dels nostres membres una plataforma de treball que els faciliti arribar a aquest consens. Aquest informe, amb l'objectiu d'orientar les inversions associades al fons Next Generation, per poder dotar els membres d'aquesta plataforma, el que s'ha fet és inicialment s'ha treballat fent una revisió bibliogràfica de la importància que ha tingut la literatura econòmica, el creixement, l'impacte de la inversió pública sobre el creixement econòmic, tant des d'una perspectiva teòrica com des d'una perspectiva empírica. Després hi ha un segon bloc que hem utilitzat en la metodologia, que és l'explotació estadística per l'anàlisi de l'evolució del nivell d'estoc de capital, on principalment el que fem és intentar aprofundir o intentar analitzar les principals bases de dades que actualment existeixen sobre la dotació d'estoc de capital de l'economia catalana en comparació amb l'economia espanyola i les economies europees. Per fer això hem utilitzat la base de dades de l'estoc de capital publicada dins de les dades de capitalització i creixement de l'Institut Valencià d'Investigacions Econòmiques, l'IBIE, finançat també pel Banc Bilbao Vizcaya, i el que hem fet és utilitzar el concepte de riquesa neta, el concepte de capital net, que està descrit en aquesta base de dades. I per comparar-ho amb la Unió Europea, amb els països més rics de la Unió Europea, hem utilitzat la base de dades EUCLEMS, que és una base de dades d'àmbit europeu dirigida per l'Institut de Viena d'Estudis Econòmics Internacionals, i en algun moment també hem utilitzat com a font de dades l'Eurostat, sobretot per trobar indicadors del nivell de preu de la formació bruta de capital. A més, com a metodologia de treball, el CETES, els membres del CETES també han comptat amb la intervenció en el grup de treball, amb la compareixença d'experts en la matèria, com són el senyor Javier Toz i el senyor Josep Puixeu, del Comitè Econòmic i Social Europeu, la senyora Natàlia Mas, secretària d'Economia del Departament de Vicepresidència i d'Economia i Hisenda, el senyor Joan Romero, conseller delegat d'Acció, i la senyora Sandra Jiménez, secretària executiva també d'Acció. Amb tots aquests elements, el grup de treball, composat per representants membres del Consell, han acabat aprovant la proposta tècnica que des dels serveis tècnics fem als consellers i la proposta de recomanacions que posteriorment s'han aprovat en ple per unanimitat dels membres, com hem dit, del CETES. Bé, feta aquesta introducció, el primer que ens plantegem és l'origen de l'informe, és l'aprovació per part de les institucions del govern de la Unió Europea dels fons Next Generation com a resposta a les conseqüències que la pandèmia ha tingut sobre l'evolució de l'activitat econòmica i els seus efectes socials. Aquest apartat, bàsicament, el que es descriu és aquesta reacció per part de les institucions europees. Es caracteritza principalment perquè davant d'aquesta situació s'ha respost amb mesures d'estímul de l'activitat i aquesta ha estat una reacció que es diferencia, per exemple, de la que hi va haver en l'anterior recessió econòmica, la recessió provocada per la crisi financera de l'any 2008. Aquestes mesures d'estímul veiem que tant s'han produït a curt termini, a través de la flexibilització, per exemple, dels objectius de dèficit i deute públic de l'Estat, amb la suspensió del pacte d'estabilitat i creixement per part dels estats membres,
i després perquè el Banc Central Europeu ha injectat liquiditat per finançar part de les mesures que han hagut de prendre els governs estatals a través del programa de compra d'emergència pandèmica. Però, a més, a mig termini, aquesta resposta o estímul de l'activitat que han tingut les institucions es tradueix a través de l'aprovació del marc financer plurianual 2020-2021. Estan, bàsicament, els principals fons que ja existien, el FEDER, PAC, etc., per aquest període 2021-2027, amb una dotació de fins a 1,74 bilions d'euros, i per l'aprovació dels fons Next Generation. Aquests fons suposen una aprovació es coneix de 0,75 bilions d'euros repartits entre 390 milions d'euros en forma de subvencions, transferències a l'Estat, i 360.000 milions d'euros en forma de préstecs. A més, aquests fons s'articulen principalment a través del mecanisme de recuperació i resiliència, que entre els anys 2021 i 2023, ampliable fins al 2026, suposaran la injecció de 672.000 milions d'euros per fer reformes i inversions. Aquests fons el que es pretén és finançar despesa no recurrent, que posin un canvi estructural i que tinguin un impacte durador sobre la resiliència econòmica i social, sobre la sostenibilitat, sobre la competitivitat a llarg termini i sobre l'ocupació dels països estats membres de la Unió Europea. A més, aquests projectes han de prioritzar reformes i inversions que es destinin o que donin suport a la transició sostenible per afrontar el canvi climàtic i la transformació digital que es preveu que aquests fons puguin impulsar. A Espanya, d'aquests fons que correspondrien a 140.000 milions d'euros, dels quals 72.000 han de venir en forma de transferència. De fet, el govern, per rebre aquests fons, el govern de l'Estat va aprovar el Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència, que fa un parell de setmanes la Comissió Europea li va donar el vistiplau i que ja projecten la possibilitat de rebre aquest estiu 10.000 milions d'euros anticipats d'aquests fons i a finals d'any fins a 27.000 milions d'euros. Per tant, des que s'ha aprovat l'informe, ha anat avançant i aquests fons han seguit la seva trajectòria. Pel que fa a l'informe, contextualitzat als fons europeus, el que hem fet en primer lloc, com hem comentat abans, és una revisió de la literatura econòmica sobre l'impacte que la inversió pública té en el creixement econòmic. I això ho hem fet des d'una perspectiva teòrica i des d'una perspectiva empírica. Des de la perspectiva teòrica, principalment el que destaquem és el fet que la literatura econòmica ha reconegut un paper fonamental de la inversió pública en el creixement econòmic, tant pel seu impacte a curt termini, perquè la despesa d'inversió a través de la seva activació de la demanda agregada i de les rendes que genera provoca en el conjunt, en el funcionament dels multiplicadors keynesians de la demanda agregada, és a dir, la idea que la despesa d'inversió a curt termini té uns multiplicadors en funció de les proporcions marginals a l'estalvi i al consum que hi hagi aquesta economia o de la proporció a la importació, és a dir, en funció de si la renda que genera es torna a reintroduir en el sistema productiu o se'n va fora o se'n va a l'estalvi. En funció d'això, els multiplicadors keynesians de la inversió generen activitat i creixement econòmic. Però més a mig termini i a llarg termini també destaquem en aquesta part de l'informe la importància que té pel progrés tecnològic o per una part del progrés tecnològic el propi procés d'acumulació. És a dir, hi ha una part de la literatura que el que ha identificat és que el progrés tecnològic es genera en el mateix moment que es produeix el procés d'acumulació de capital.
és a dir, no només de forma externa com nous coneixements que poguessin venir del món universitari o d'altres àmbits, sinó que el progrés tecnològic es genera dintre del propi procés d'acumulació. I, per tant, les millores en l'augment de la productivitat i l'eficiència dels sistemes productius es produeixen de forma endògena dins del procés productiu. Això tant val per l'acumulació de capital físic com per l'acumulació de capital humà. Per tant, l'impacte en el creixement econòmic de la inversió es tradueix tant a curt termini pels seus efectes multiplicadors dels multiplicadors keynesians com a mig termini per l'impacte sobre el progrés tecnològic. I finalment, un tercer element que volem destacar de la part de la literatura més teòrica és que aquests models de creixement endogen i d'economies d'escala creixents també justifiquen la necessitat de la intervenció pública per tal d'assolir un nivell òptim de progrés tecnològic. De fet, bàsicament el que intenta descriure aquí la teoria és que quan es fa inversió, l'impacte sobre el progrés tecnològic no sempre, o una part d'aquest progrés tecnològic, no se l'apropia o no se'l pot apropiar qui fa la inversió. Per tant, existeix una diferència entre el producte privat i el producte social d'un procés d'inversió o del progrés tecnològic que genera el procés d'inversió. Amb la qual cosa, això explica la incapacitat dels mercats competitius per mantenir els nivells d'inversió en aquells nivells que serien socialment òptims. I, per tant, justifica que determinades inversions s'hagin o es puguin fer a través de la planificació i l'execució pública, de l'esfera pública, a través de decisions col·lectives i amb la participació dels interessos afectats a través dels representants socials d'aquests interessos. Des de la perspectiva empírica, es fa tot un recull en l'informe de diferents estudis, articles que han quantificat quin és l'efecte multiplicador de la inversió pública. En aquest sentit, principalment, tots els informes o estudis que hem pogut recopilar el que identifiquen és que l'efecte tractor que té la inversió pública sobre el conjunt de l'activitat econòmica i de la inversió conjunta de l'economia supera el possible efecte crowding out que existeix pel fet que la inversió pública també competeix per tenir finançament i aquesta competència pot encarir el cost del finançament i això pot reduir la inversió privada. La idea és que la majoria d'estudis que hem analitzat, l'efecte tractor derivat tant dels multiplicadors keynesians com del progrés tecnològic que genera la inversió pública, superen els efectes crowding out. En aquest sentit, només per posar un exemple, el Fons Monetari Internacional, en el seu darrer informe, elaborat per diferents països de la zona euro, estima que la inversió pública pot tenir un fort impacte tant en l'augment de la producció en aquests moments com en l'augment de l'ocupació. En concret, el que estimen és que un augment d'un 1% del PIB de la despesa pública en inversió podria generar un augment de la producció del 2% i de l'ocupació entre el 0,9 i l'1,5%. Aquests estudis empírics també han posat de manifest que l'efecte multiplicador de la inversió és òbviament més important en contextos recessius com l'actual, perquè això genera un impacte sobre les expectatives de creixement que posa en funcionament capacitat instal·lada infrautilitzada, és a dir, l'efecte multiplicador es fa més gran, i també és en contextos recessius també i en el curt termini també és important que el finançament d'aquesta inversió es faci a través de deute públic en lloc d'impostos, per intentar
una situació recessiva, evitar retirar a través d'impostos recursos que podrien anar també destinats a la inversió i, per tant, per reduir l'efecte crowding out que pugui tenir això sobre la inversió privada. A més, finalment, en aquest context, per l'economia espanyola, el fet que els fons europeus es financin a través de deute públic mancomunat entre tots els estats membres de la Unió Europea és, evidentment, un avantatge per l'economia catalana i per l'economia espanyola, perquè, evidentment, haurà de competir menys per obtenir aquest finançament, i això generarà un impacte més reduït sobre els tipus d'interès o sobre el cost del finançament. Per últim, en la literatura empírica també destaquem en l'informe que s'han d'afrontar, per tenir una qualitat d'aquestes inversions públiques, s'han d'afrontar els problemes de gestió associats als processos de selecció i avaluació dels projectes d'inversió pública, per evitar que redueixi el seu rendiment o que fins i tot s'arribi a nul. Bé, entrem ara en la part analítica de les dades. En aquesta part, el que primer hem constatat, aquesta part fem és analitzar quina ha estat l'evolució de l'estoc de capital per habitant de l'economia catalana i comparem amb l'evolució, com hem dit, dels països més rics de la Unió Europea i d'Espanya. El primer que constatem és que l'economia catalana ha viscut un important procés de capitalització, com de fet també el conjunt de l'economia espanyola, que es recull per l'augment del capital, de l'estoc de capital per habitant. De fet, des de l'any 1986 fins ara, l'estoc de capital per habitant de l'economia catalana, a preus de la inversió del 2010, ha augmentat de 46.500 euros per habitant a 83.900. Pràcticament s'ha doblat i aquest creixement es situa just per sobre del creixement que han viscut les economies més riques del nord d'Europa. S'ha multiplicat per 1,8 l'estoc de capital per habitant, al conjunt d'Europa s'ha multiplicat per 1,7. Tot i així, ha estat un creixement que en el conjunt d'Espanya encara ha sigut més intens. Espanya ha crescut un 2,3% en aquest conjunt d'anys. Un segon element que constatem és que aquest procés de capitalització, aquest important creixement de l'estoc de capital de les economies, de l'economia catalana, s'està ralentitzant. S'està ralentitzant des de meitat de principis d'aquest segle, a meitats del 2000, i les taxes de creixement de l'estoc de capital s'estan reduint. En termes mitjans, abans del 2007 es creixia, l'estoc de capital per habitant creixia més o menys al voltant del 2-3% anual acumulatiu. Actualment estem creixent per sota de l'1%. 0,8, 0,9, depèn de l'any, però en mitjana estem creixent per sota de l'1%. Aquest és un procés que s'està produint tant a l'economia catalana, a l'espanyola, com de fet en el conjunt de les economies desenvolupades europees. Però tot i així, durant aquest període, des de l'any 78 fins al 2016, el que identifiquem és un procés de convergència cap als nivells de dotació de capital per habitant que observem en els països més rics de la Unió Europea. De fet, l'any 1995, l'estoc de capital per habitant estava un 14% per sota, 14,7% per sota dels nivells que observem a les economies més riques del nord d'Europa. Actualment estem un 2,2% per sobre. És a dir, que al llarg d'aquests anys, tot i que aquest procés s'ha anat alentint perquè les taxes de creixement de l'estoc de capital s'han anat reduint,
hem no només convergit amb els nivells d'estoc de capital de les economies més riques, sinó que, a més, aquest estoc de capital, fins i tot en aquests últims anys, superaria aquest 2,2% als nivells de les economies més riques. De totes maneres, s'ha de tenir en compte que aquest és un càlcul fet a partir d'intentar de treure l'efecte dels preus. Si fem el mateix anàlisi en termes nominals, és a dir, l'evolució de la distància de l'estoc de capital per càpita amb els països de la Unió Europea Nord i Catalunya, el que veiem és també que hi ha hagut un procés de convergència, però que actualment l'estoc de capital a preus d'avui és un 33% inferior a Catalunya respecte als països de la Unió Europea. No només és un 33% inferior, sinó que des de l'any 2007, així com en termes reals, veiem com ha seguit convergint, en termes nominals hem divergit. Això, principalment, es deu al fet que els preus dels actius de la Unió Europea han crescut més des de l'any 2007 fins ara que no pas a Catalunya, i de fet que a Espanya. I per tant, l'efecte del preu dels actius ha fet que augmentessin les distàncies en estoc de capital. Què vol significar això? Això pot ser degut a un efecte de demanda, segurament la crisi ha sigut més profunda, segurament no, la crisi ha sigut més profunda a l'economia espanyola i a l'economia catalana, i, per tant, això ha tingut un impacte sobre la demanda de béns d'inversió que segurament ha fet que hi hagués menys pressió en el mercat per poder incrementar preus, cosa que segurament a la Unió Europea o a la Unió Europea més rica, que han sortit abans de la crisi i que hi van sortir de forma més resilient, doncs possiblement el nivell de preus hagi crescut més. Hi ha un segon element que pot explicar també aquesta divergència, que és una hipòtesi que no hem pogut analitzar, però que segurament també hi juga un paper, i és el fet que els preus estiguin reflectint la diferència de preus, el fet que els preus a nivell dels països, dels actius en els països més rics siguin més elevats que aquí, estigui reflectint una qualitat diferent dels actius. Per tant, el que això voldria dir és que, malgrat que estem convergint en termes reals, en termes de volums, amb l'estoc de capital per habitant, la qualitat d'aquests actius seria menor que la amb la qual ens estem comparant en els països més rics del món. En qualsevol cas, paral·lelament a aquest procés de convergència real de l'estoc de capital per habitant, el que observem és que les distàncies en PIB per càpita, en paritat de poder adquisitiu de Catalunya amb l'UE-Nord, mentre fins a mitjans dels anys 2000, l'any 2004 en concret, estàvem convergint, fins i tot l'economia catalana arribava a tenir un PIB per càpita en termes de capacitat de poder adquisitiu 2% per sobre de la mitjana de les economies més riques de la Unió Europea, a partir d'aquest moment hem tornat a divergir. Malgrat el procés de convergència en els nivells d'estoc de capital per càpita, estem divergint fins a l'any 2013, l'any més profund de la crisi econòmica, estem divergint en nivells de PIB per càpita. És veritat que a partir de la recuperació s'ha tornat a produir un procés d'acostament, però aquest procés d'acostament en el PIB per càpita, les darreres dades que tenim de l'any 2019, i de fet ja el 2018, es frena. I per tant, el que observem és que actualment, en la mitjana de l'últim període de creixement, 2014-2019, abans de la crisi del Covid, la distància respecte al PIB per càpita en els països més rics es manté al voltant d'un 7,8% per sota del PIB per càpita de Catalunya respecte als països més rics, i aquesta distància és molt més alta que la que hi havia
en l'última etapa de creixement, en el període 2000-2017, que estava en un 0,7% per sobre, però fins i tot en l'anterior etapa, des de la segona meitat dels anys 90, on estàvem un 5,3% per sota. Per tant, una de les primeres conclusions que arribem a l'informe és que el fet de tenir més capital per si sol no garanteix una millora relativa. O sigui, el fet de tenir més capital relatiu, de millorar la distància relativa, no millora necessàriament la distància relativa dels indicadors de benestar ni tampoc els de cohesió social. I, per tant, això ens remet a la necessitat de millorar tant la qualitat com la composició de la inversió. Aquesta evolució, aquest procés de capitalització que ha viscut l'economia catalana, a l'informe intentem analitzar-lo, com hem dit, des de tres perspectives. Des de la perspectiva institucional, qui és el propietari d'aquests actius, des de la perspectiva de la tipologia d'actius en què està invertit aquesta riquesa, i després també des de la vessant de quines són les branques d'activitat en què es materialitza aquesta inversió. Pel que fa al primer dels components, el component institucional, el primer que voldríem destacar, destacaríem d'aquesta part, principalment és que aquest procés de capitalització on s'ha produït, i això crec que és positiu, considerem que és positiu, és que aquest creixement més intens s'ha produït sobretot en el capital empresarial, el capital que tenen les empreses. El creixement, les taxes de creixement anual acumulatives de l'estoc de capital net empresarial actualment estan al voltant del 2% anual acumulatiu. La mitjana de l'economia era més o menys per sota del 1%, el sector privat empresarial li està creixent encara l'estoc de capital. Això ha permès que el pes de l'estoc de capital empresarial des de la transició, des de finals dels 70 fins a l'actualitat, hagi passat d'aquest 22%, de representar el 22% de tot l'estoc de capital, a representar-ne gairebé el 45%. Per tant, tot aquest procés de capitalització que hem identificat es produeix molt fonamentalment perquè augmenta l'estoc de capital empresarial. Com a contrapartida d'això, el que ha baixat més de pes ha estat el capital en habitatge del sector privat. Aquí no podem distingir, quan fem la distinció des de la perspectiva institucional, hauríem volgut distingir entre les llars i les empreses. No tot aquest habitatge, la majoria probablement està en llars, però hi ha una part que és possible que estigui a empreses, el mercat de lloguer, etc. Però el que veiem és que al llarg de tota aquesta etapa l'estoc d'habitatge del sector privat, llars i empreses, en termes percentuals ha caigut. Representava el 70%, ha passat a representar actualment el 43%. I el segon element que volíem destacar és que l'estoc de capital públic ha crescut fins l'any 2007, ha crescut per sobre, de fet fins l'any 2013, fins el 2012, ha crescut per sobre la mitjana de l'economia, la qual cosa ha fet augmentar el seu pes en el conjunt de l'economia, però ho ha fet a unes taxes realment més reduïdes que el conjunt de l'estoc de capital privat empresarial. Això ha permès passar d'aquest pes del 7,3% fins al 12,1% l'any 2012. Des del 2012, el que sí que observem és un element que posteriorment els membres del PP s'observen com a preocupant, i és que l'estoc de capital públic està caient. La inversió que s'està fent, la inversió bruta que s'està fent des del sector públic no és suficient com per compensar la depreciació de l'estoc de capital públic existent. I, per tant, aquest és un fenomen que no observàvem pràcticament des de finals dels
70 o mitjans de l'última etapa dels anys 70, on també es va produir un procés de caiguda del capital públic, però que des del CETES es veu com preocupant, perquè aquest és un element que limita el creixement de l'economia catalana i el que veiem és que el volum i la qualitat dels serveis públics que ofereixen aquests actius públics, tant a les empreses com a les llars, doncs es poden veure fortament afectats si continua caient aquesta evolució de l'estoc de capital públic. I si no recuperem taxes de creixement de la inversió pública que permetin aprofitar tant els seus efectes multiplicadors com dotar l'economia d'una resiliència suficient com per lluitar contra les desigualtats i per promoure el creixement. Per tipologia d'actius, destaquem dos elements. La primera és constatar una realitat, i és que culturalment l'aspecte capital net de l'economia catalana es manté o és bastant similar al que observem a les economies de la Unió Europea Nord. És a dir, el pes principal de l'estoc de capital es concentra en l'estoc d'habitatge, les infraestructures no residencials, infraestructures viàries, ferroviàries, aeroportuàries, edificació civil, etc., és el segon component més important de l'estoc de capital. Això tant a Catalunya com a Espanya, com al conjunt de la Unió Europea i de la Unió Europea rica. Maquinària i equipaments representen el tercer element o el tercer tipus d'actius en què es distribueix l'estoc de capital, i els actius intangibles representen aquest 4,4% a l'economia catalana i també relativament en els mateixos nivells que ho fan en les economies mèdiques. Finalment, els actius biològics cultivats, el sector agrícola, representen un pes relativament reduït del conjunt d'actius. Respecte a aquesta fotografia, destacar que en qualsevol cas, tot i aquesta convergència o aquesta similaritat en l'estructura dels actius, el pes menor que tenen les estructures residencials, l'habitatge a Catalunya respecte a la Unió Europea Nord, aquí representa el 45%, a la Unió Europea el 49%, i com a contrapartida el pes més important que les infraestructures no residencials tenen a l'economia catalana i espanyola respecte a les economies més riques. En aquesta part també voldríem destacar que l'equiparació que abans hem vist a nivell, en termes reals, de l'agregat de l'estoc de capital amb les economies més riques no es produeix de la mateixa manera en totes les tipologies d'actius. En aquest sentit, destacaríem dues tipologies d'actius, les infraestructures no residencials i els equips o la dotació en equips TIC, això sempre és per habitant, que tenen una dotació per habitant més elevada a Catalunya que en el conjunt de l'Europa més rica. Les infraestructures no residencials són un 21% més elevada que el conjunt de la Unió Europea rica i els equips TIC un 132%. Aquest és un element interessant perquè un dels objectius dels fons europeus és la digitalització i sembla que nosaltres aparentment no tenim un problema de dotació d'equipaments de comunicació perquè principalment dintre dels equipaments de comunicació aquells que estem relativament més ben dotats que el conjunt dels països més rics és amb els equipaments de comunicació, que tripliquem la taxa, que tripliquem la dotació que hi ha en el conjunt d'Europa. Per tant, aquest seria un element a reflexionar, quins són els elements de la digitalització que hem d'afavorir. Per altra banda, sí que voldríem destacar aquells elements, perquè són elements on podem invertir, on tenim oportunitats de millorar, on estem pitjor dotats que el conjunt de les economies més riques. Uns són
l'estructura residencial. Aquí ho hem associat en part al tema del parc d'habitatge públic, inexistent pràcticament a l'economia catalana i a l'economia espanyola. I una altra mancança, estem un 8, un 9% per sota en dotació de capital per habitant, és en maquinària i equips no TIC. També tenim una infradotació respecte als països més rics de la Unió Europea en maquinària i equips no TIC. I un altre element que també destaquem és el fet que l'economia catalana està infradotada respecte al conjunt d'economies més riques de la Unió Europea en actius intangibles, especialment pel que fa a la R+D, que ens quedem un 15% per sota. Per avançar en aquesta presentació, finalment, us presentem una pinzellada dels resultats que hem obtingut en l'anàlisi de l'estoc de capital per habitant per branques d'activitat econòmica. Una altra vegada, com passava amb el conjunt dels actius, el primer que hem de destacar és que l'estructura de la nostra composició per branques d'activitat on està materialitzat l'estoc de capital és relativament similar a la que es produeix en el conjunt de les economies més riques de la Unió Europea. Per tant, la importància relativa dels diferents sectors on està ubicat el nostre capital és similar al que es produeix a les economies més riques d'Europa. Principalment, una altra vegada, destaquem el pes que té la construcció i els serveis immobiliaris, principalment per l'actiu d'habitatge, el pes principal que té l'estoc de capital en aquests dos sectors, construcció i serveis immobiliaris. Després, els serveis públics i serveis d'atenció a les persones, seria la segona branca d'activitat on es concentra l'estoc de capital, serveis de transport, emmagatzematge i hostaleria, indústria manufacturera, serveis d'informació i la comunicació, serveis de subministrament elèctric, aigua i gas i les activitats agràries. Malgrat aquesta fotografia, el que sí que també és interessant destacar, ja hem dit el menor pes del sector de la construcció, el tema de l'habitatge, i el major pes que l'estoc de capital concentrat en el sector de serveis de transport, emmagatzematge, hostaleria i comerç suposa el 12% de tot l'estoc de capital, en la Unió Europea Nord representa el 7,4%. Això segurament està relativament explicat per l'important pes del sector turisme o el pes més elevat que té el sector turisme a l'activitat econòmica, l'hostaleria i l'impacte que potser pugui tenir sobre el transport i el comerç. I, per tant, hi ha aquesta característica, tot i que mantenim el mateix ordre d'importància, és més elevada a Catalunya el pes del transport, emmagatzematge i hostaleria. I després també destacar un aspecte en principi positiu, i és que l'estoc de capital en la indústria manufacturera és elevat, és més elevat que en el conjunt del pes, és més elevat que en el conjunt dels països més rics de la Unió Europea. De totes maneres, això amaga diferències dintre dels sectors manufacturers en el que es produeix aquesta concentració. Principalment, el fet que estiguem per sobre es deu al pes que té l'estoc de capital en la branca d'alimentació, begudes i tabac i en coqueria, química i farmàcia, on tenim un pes realment superior al conjunt de la Unió Europea, però, en canvi, en fabricació de maquinària i en equipament de transport, són dues branques manufactureres on tenim un pes relatiu més reduït. I, finalment, destacar només en el tema dels serveis públics i l'atenció al personal, que estem un punt per sota. Si només agaféssim els serveis públics, veuríem que seguim estant més allunyats, l'estoc de capital públic segueix tenint un pes menor. Per nivells, finalment, destacarem
dos elements. Per una part, de les branques, de les 20 branques d'activitat econòmica que hem analitzat, 12 branques d'activitat mantenen un estoc de capital per càpita superior al de les economies de la Unió Europea i 8 branques d'activitat mantenen un estoc de capital inferior. D'aquestes 12 branques, que mantenim un estoc de capital per càpita superior al conjunt dels països de la Unió Europea Nord, en destacaríem 6 perquè són branques que no només mantenen un estoc que és un 50% per sobre més elevat que a la Unió Europea, sinó que a més són branques que dintre de l'economia espanyola tenen un nivell de productivitat relativament elevat. El que veuríem aquí és que hi ha 4 branques industrials: alimentació, begudes i tabac, joieria, química, farmàcia, metalls bàsics i productes metàl·lics fabricats i el producte de cautxú i plàstic. Aquestes 4 activitats són 4 activitats en les quals no només tenim una dotació de capital superior a la Unió Europea, sinó que a més són activitats amb una productivitat total dels factors elevada. I, per tant, són factors de potencial creixement. I també destaquem 2 sectors de serveis o 2 branques de serveis: informació i comunicació, i comerç a l'engròs i al detall i reparació de vehicles, que també tenen unes productivitats mitjanes elevades i que tenim una dotació de capital major que en les economies de la Unió Europea. I finalment, per acabar aquesta part de resultats de l'informe, destaquem 8 branques d'activitat en les quals Catalunya manté una dotació de capital per habitant menor que en el conjunt dels països de la Unió Europea. D'aquestes 8 branques en destaquem 5, 3 perquè són les branques que tenim aquí identificades en color rosa. Són les branques 2 branques d'elles són industrials, maquinària i equips de transport. Són maquinaris que estem pitjor dotats i, a més, són activitats d'una elevada productivitat. Per tant, són activitats on potencialment s'hi podrien dirigir projectes d'inversió que tindrien un rendiment social i econòmic important. I en una activitat de serveis, que és l'activitat professional, científiques, tècniques i administratives. I finalment, des del Consell també hem volgut destacar aquests 2 sectors, tot i que no són de gran productivitat, el sector de la construcció i activitats immobiliàries i l'administració pública, perquè encara mantenim una dotació de capital inferior a la Unió Europea i creiem que també justificaria alguna de les recomanacions que a partir d'ara deixo al Ricard perquè pugui presentar-los. Moltes gràcies, David. Ara passarem al Ricard. Jo aprofito per dir-vos que en el xat, no en el xat exactament, sinó en preguntes i respostes, podeu incorporar les preguntes que vulgueu fer sobre tant el que ens ha explicat el David com el que ens explicarà ara el Ricard. Doncs moltes gràcies. Endavant, Ricard, com vulguis. Canviem allò? Sí, doncs allà. Fantàstic. Bon dia a totes i tots. Una salutació molt cordial i agrair d'entrada al president present aquí i també a la secretària la iniciativa especialment de presentar aquest informe al Col·legi d'Economistes. És un informe que nosaltres vam fer des de la responsabilitat de participar, donar coherència i aportar consensos també constructius al debat dels fons Next Generation i, per tant, estem molt contents que ho podem compartir amb els experts i expertes que participen des del Col·legi d'Economistes. Jo ho faré més breu, jo penso que s'ha fet una molt bona introducció, molt tècnica del que és l'informe i a mi em toca presentar-vos les consideracions i recomanacions que, com sabeu, el propi informe no ocupen tant. Ho faré seguint amb la presentació que teníem.
I, en principi, el que faré és una distinció entre les consideracions i les recomanacions. Amb aquesta primera diapositiva us resumiré el que són bàsicament les consideracions, recollint moltes de les coses que ja han quedat dites per part del David Mallafré. Sembla evident que si hi ha alguna cosa que caracteritza el moment actual és aquest caràcter únic i difícilment repetible que introdueixen tant el marc financer plurianual 2021-2027 de la Unió Europea com també aquests fons de Next Generation. I des del CETES el primer element que posem en valor és la part que poden aportar un acord dels agents en la concreció dels projectes de transformació de la realitat econòmica catalana. Sempre parlem d'un canvi de model productiu. Aquests fons ens donen la possibilitat de tenir les inversions que ho facilitin i, per tant, el que és més important és que siguin eficaces, que siguin útils, que siguin properes també als interessos i necessitats de la ciutadania. En aquest sentit, el consens que aporta aquest informe, tant per part de les agents socials, els sindicats, les patronals, com també el tercer sector i d'altres actors, pensem que és una aportació molt important, així ho van valorar també el propi president, en aquell moment vicepresident en funcions de president, en la presentació d'aquest informe, i també agraïm precisament que en aquell moment hi hagués aquesta distinció a la feina que s'ha fet i que avui us presentem. En relació a l'informe, recordar-vos que un element que ho teniu aquí ficat, que nosaltres donem importància és que recull el posicionament del Comitè Econòmic i Social Europeu. Nosaltres treballem en el CETES, en el Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya, treballem sent molt conscients que el que fem és alguna cosa que no és aïllada i expressió única de la cultura de consens i de concertació catalana, que ens caracteritza, sinó que és quelcom que també es produeix en xarxa i, per tant, es produeix en primer lloc amb el Comitè Econòmic i Social a nivell de l'Estat, on avui tenim la gran sort de comptar amb l'Antoni Costas, que és una inspiració i un estímul permanent, però també, evidentment, amb el Consell Econòmic i Social Europeu, el qual, per exemple, comparteixen alguns dels consellers que tenim al CETES i són presents també al CESE, o tenim gent que està, com la Joana Agudo, en el cas de Comissions Obreres, que aporta una experiència molt llarga del CESE a que és el propi treball en el CETES. Per tant, som amatents i tenim molt present el que són les resolucions del CESE i jo solament us esmentaré ara 3 elements de les conclusions de la resolució del Comitè Econòmic i Social Europeu, resolució que portava per títol Participació de la societat civil organitzada en els plans nacionals de recuperació i resiliència. Què funciona i què no funciona, i que és molt interessant perquè es va fer en base a una enquesta per saber exactament quin era el grau de concertació a nivell europeu en la producció i definició d'aquests plans. Les 3 conclusions, que jo senzillament us esmentaré molt breument, que tenim aquí és, en primer lloc, que hi hagi una participació de les institucions polítiques regionals i locals en els plans nacionals de recuperació i resiliència. Això és quelcom que ens toca molt de prop als catalans i catalanes i és quelcom que actualment està en el debat, bàsicament, amb la iniciativa del conseller d'Economia, que ha reclamat bàsicament aquest paper. Això és un element que mitjançant la consulta del Comitè de les Regions es trasllada i que, per tant, per nosaltres és important. Per què? Perquè això bàsicament ha de reforçar també l'element de subsidiarietat que és propi de qualsevol política europea i que, per tant, ha de respectar, però també un element tan fonamental com facilitar el que sigui la cohesió territorial. En segon lloc, ens diuen que no hi ha suficient claretat sobre els sistemes de governança d'aquests plans i la distribució de responsabilitats entre els nivells central, regional, local, però que tampoc existeix prou claretat sobre els mecanismes adequats per implicar a la societat civil organitzada i als interlocutors socials en la fase d'aplicació, seguiment i ajust dels plans nacionals de recuperació i resiliència. Per tant, tenim des del Comitè Econòmic i Social Europeu una primera valoració de la insuficiència o de la manca de correspondència en l'elaboració d'aquests plans de recuperació i resiliència i aquest model, concepte de subsidiarietat, per al costat en l'element de la interlocució social i, finalment, hi ha un tercer, que també us cito literalment, que diu que existeix el risc que les qüestions socials
inclosos els instruments de lluita contra la pobresa i la desigualtat, no rebin el pes necessari en els plans nacionals de recuperació i resiliència. També posa l'accent sobre aquest element que és molt important perquè, bàsicament, com hem vist en l'informe que trasllada, que ens ha explicat també el doctor Mallafré, que és com se li hauria de dir a Alemanya, aquí no fem aquestes coses, però a Alemanya series el doctor Mallafré, i si no et diguéssim doctor, és demostrar la teva molèstia. Doctor no, No, és doctor, no? No, no, soc doctor. Ho retiro, disculpeu. Perdoneu que fem una miqueta de broma, però portem tanta broma. Vale. Portem una estoneta. El tema del CESE queda, per tant, recollit, aquí on poseu, recollir el posicionament del Comitè Econòmic Social Europeu, i això queda recollit també en les pròpies recomanacions que fem. Però tornem un segon a les consideracions. Quines hem posat especialment en valor? I us recordo que aquí tenim aquestes consideracions i recomanacions, tenen el vot, el reforç explícit per part de Foment, de PIMEC, de la Unió General de Treballadors, Comissions Obreres, el Tercer Sector, la Unió de Pagesos, etc. És un consens ampli a nivell de societat catalana, societat civil i també agents socials, i on es destaca, bàsicament, alguns elements que ens semblen especialment rellevants d'aquest informe. En primer lloc, que la literatura econòmica i social situï el paper fonamental del procés d'acumulació de capital en el creixement econòmic, bàsicament, com dèiem, a curt termini mitjançant el multiplicador keynesià de la demanda agregada i a mig i llarg termini com a generador del progrés tecnològic. Per tant, que aquest procés d'acumulació de capital té una incidència directa sobre el que és el propi creixement. També una altra constatació que fem al principi, que esmentava també el David Mallafré, és que per si sols els mercats competitius no mantenen la inversió en el nivell socialment òptim. Per tant, aquesta interacció entre la iniciativa pública, la inversió pública, com a element de palanca sobre la inversió privada, és un element central que hem de tenir present a l'hora d'acompanyar, de definir aquesta inversió. La planificació i execució de determinades inversions s'ha de materialitzar, per tant, des de l'esfera pública, però des de l'esfera pública empresa de decisió col·lectiva. Per què? Perquè això té un efecte multiplicador i especialment si ens trobem en contextos d'elevat, perdoneu, quan més elevat sigui el caràcter recessiu del context, com és el que hem tingut l'any passat, ben present, i quan més elevat es financia amb deute públic, també són elements que comentava el David Mallafré. L'informe constata també que l'alentiment que hem fet ben visible del procés d'acumulació de capital que trenca el procés de convergència cap a nivells d'estoc de capital per càpita de les economies més riques, que això, tot i que hem crescut molt a nivell i hem millorat el nostre nivell d'estoc de capital, els darrers anys això no ha anat en paral·lel amb una convergència també amb els nivells de benestar. I això és un element molt preocupant i és un element que hem de tenir ben present a l'hora de definir, articular aquests fons europeus. Perquè també, a més, des de l'any 2014, això vol dir des de la fase de recuperació ante la crisi anterior, recordeu que en el primer trimestre de 2013 encara estàvem en aquest país amb 940.000 persones a l'atur, el 2014 comença el que és el creixement econòmic, que es trasllada mica en mica també en alguns indicadors socials, però pel que fa a l'estoc de capital per càpita segueix equiparant-se però no es tradueix en una millora relativa del benestar. Per tant, ens enfrontem a la necessitat de millorar la qualitat i composició de la inversió per tal d'assolir millor rendiment del capital instal·lat. També des del 2014, la inversió bruta en la darrera fase expansiva, aquesta fase de creixement que vam tenir des del 2014 fins al 2020, no ha cobert ni tan sols el procés de depreciació de l'estoc de capital. Per tant, en aquesta fase d'embranzida, en aquesta fase de creixement, on, en teoria, s'hagués d'haver produït una fase de fort inversió privada i també pública, malauradament, no l'hem tinguda, sinó que ha estat, diguem-ne, una fase de creixement, però d'inversió continguda. Per què? Perquè, bàsicament, i això és un element que també situa l'informe, hi ha una clara atonia de l'estoc de capital públic que limita les possibilitats de creixement
de l'economia catalana i, per tant, també la redistribució d'aquesta riquesa que es generi de manera amb aquest increment a la societat catalana. Per tant, tenim la necessitat d'incrementar i aprofitar millor els efectes multiplicadors per millorar la resiliència i també per reduir la desigualtat a Catalunya. I per això calen nivells d'inversió més elevats i especialment en el sentit dels sectors de les 8 branques i en aquesta relació, que jo penso que és un dels elements, o pensem tots, més originals en l'informe, que bàsicament és detectar on tenim més dèficit a nivell d'inversió, d'estoc de capital, i quins d'aquests d'aquí podem combinar amb aquesta productivitat conjunt dels factors que fa que com més invertim en aquests sectors, millor rendiment tindrem a nivell de creixement econòmic. Això és el que jo us volia introduir de cara a les recomanacions. Ara continuaré amb les diapositives per fer 4 de les consideracions i ara continuarem fent amb 4 diapositives que ens queden unes poques pinzellades del que són les recomanacions específiques. Pel que fa les recomanacions en relació a la gestió eficaç i eficient dels fons. Aquí el que demanem és que es prioritzin els criteris en el procés de selecció dels projectes en funció del retorn social, econòmic i mediambiental. I que aquest retorn es pugui mesurar en el seu impacte sobre l'ocupació i la seva qualitat, l'efecte palanca sobre la inversió total o sobre l'estoc de capital públic i privat. I això és un element que sembla molt evident, però si vosaltres agafeu, per exemple, el Next Generation Catalonia, amb la proposta que es va fer al febrer, i que té moltes idees molt bones i que té aquests 20 projectes, és un primer referent important, no tenim, per exemple, allà el que serien elements per mesurar l'impacte en l'ocupació, ocupació de qualitat, no cal que us ho digui, i també sobre la inversió privada. Hi ha una sèrie de... Bàsicament es mesuren, es presenten uns projectes i es mesuren amb la valoració de la inversió que necessitarien per poder engegar-se, però no en relació als objectius. La primera recomanació que farem des d'antes és que en el procés de selecció de projectes, en aquest cas aquests projectes ja estan seleccionats, però desconeixem quin és el retorn social, econòmic i mediambiental d'aquests projectes. I, per tant, és un element que de ben segur el Govern de Catalunya implementarà a mesura que vagi definint-los amb major grau de concreció. En segon lloc, definir el marc administratiu que s'encarregarà de la seva gestió, avaluació, selecció, seguiment i execució i les funcions i atribucions dels diferents nivells d'administració que han d'intervenir en aquests procediments. Aquí no solament hi és al darrere el Giró, sinó també tots els que som ferms, tenim una convicció cega o com a mínim argumentada en la que és la subsidiarietat. I no estem parlant solament de la relació entre Catalunya i l'Estat, estem parlant també de la importància que el desenvolupament econòmic es pugui concretar, per exemple, a nivell de vegueries o a nivell de comarques, a nivell de grans municipis i que, per tant, hi hagi un encaix entre les diferents administracions que hauria de ser un dels elements distintius en la translació d'aquests fons europeus al marc català. En tercer lloc, tindríem garantir el marc de participació dels agents socials i de ressondre el principi d'associació en el sentit que ja us explicàvem en relació al TC i que també hauria d'incloure, i aquí insistim una vegada més, el tema de la concertació territorial que ens creiem i que pensem que ha de ser un dels elements que ha de permetre un desenvolupament més cohesionat, més equitatiu entre territoris a nivell de Catalunya perquè enfrontem problemes com el demogràfic o problemes com el mediambiental que no es poden solucionar des d'una visió més central o més, diguem-ne, més vertical a nivell de les administracions i la seva interacció. En quart lloc, demanem que es pugui garantir la transparència en la planificació i avaluació dels projectes d'inversió i, per tant, seguir les indicacions de l'instrument de suport tècnic aprovat pel Parlament Europeu i el Consell de la Unió Europea pel que fa als estudis de viabilitat, execució i avaluació dels projectes presentats. En cinquè lloc, recomanem des del CETES que s'estableixi un marc de cooperació administrativa a diferents nivells, tant des de la perspectiva transnacional com entre comunitats autònomes, administracions locals i aprofitar també els efectes transfronterers del retorn de les inversions. Això és un element que sovint deixem de banda. El CETES està fent una feina important també, per exemple, en la seva relació, en construir-la, en millorar-la, en la seva relació
amb el Consell Econòmic i Social d'Occitània i també en altres. I en aquest sentit, per què? Perquè hi ha, sobretot quan parlem d'elements mediambientals o parlem d'elements també ecològics, tenim, evidentment, efectes transfronterers. Pensem senzillament en les pistes d'esquí o pensem, per exemple, en els parcs eòlics. Si s'han de construir a nivell dels Pirineus, doncs, evidentment, tenen una influència, tenen un efecte a nivell transfronterer. Per tant, que hi hagi també aquesta vocació. En sisè lloc, assegurar una capacitat administrativa suficient amb els recursos adequats. Això és un element que sembla també de sentit comú, però per nosaltres és molt important. Jo us posaré un exemple molt senzill que tenim ara a tocar. I no es tracta tant del mecanisme de resiliència com del REACT-EU, dels fons REACT-EU, on nosaltres fem front en aquests moments en el SOC a un pressupost que per al REACT-EU ha passat de 180 milions a 460, o sigui que s'ha més que doblat, amb la incorporació de tan sols 120 persones. No tenim dubte que si ho estan fent així, tenen la seva previsió feta i els seus estudis, però el risc que tenim de no tenir una dotació suficient per acompanyar aquests fons en el marc de l'administració pública és bàsicament que després hi hagi mesures de penalització si retornem part dels fons perquè no s'han utilitzat. Llavors, estem davant un repte a nivell d'administració, estem davant un repte a nivell de país, però estem també a un repte a nivell de les administracions que han de gestionar i acompanyar aquestes inversions a l'hora d'ampliar el que són les seves plantilles i de garantir. Per què? Perquè si no passaran tres coses. Una, que posem en evidència que estàvem treballant amb massa dotació. Dos, que haguem de retornar part dels diners. Tres, que hi hagi un procés d'externalització que entenem no forma part dels objectius dels fons europeus tal com estan plantejats. En setè lloc, garantir el principi d'associació perquè les reformes proposades es basen en fets i estan vinculades a la situació real de l'economia en cada territori, penso que aquesta ja l'havíem dit, i també l'encaix, molt important per a nosaltres, amb altres espais concertats, com per exemple el Pacte Nacional per a la Indústria o el Pacte Nacional per a la Societat de Coneixement, en el marc de la participació dels agents socials, que també ha de contemplar la concertació territorial. Anem a l'orientació dels projectes d'inversió. Aquí són més breus els elements que volem distingir. Us poso ja sobre l'avís que queden 3 diapositives més, perquè portem ja una bona estona i segur que estareu cansats amb molta raó. I per tant, si em permeteu, vaig una miqueta més àgil per sobre aquests temes, per aquestes propostes o recomanacions de l'orientació dels projectes d'inversió. En primer lloc, pensem que s'han de reforçar les competències de prospectiva i anticipació en la formació de la població treballadora per tal que s'assoleixin augments de la productivitat a través de la millora contínua de les seves qualificacions. Recordeu que nosaltres tenim actualment un 49% de la població treballadora que no té una ocupació qualificada i això bàsicament el que fa és alimentar un model productiu que és intensiu en mà d'obra però que aporta poc valor afegit i que per tant té poca productivitat. I això a llarg termini comporta que hi hagi menys capacitat d'inversió i que hi hagi menys retorn també social a nivell de redistribució de la riquesa que genera. Per tant, passa en primer lloc per un impuls del sistema educatiu amb especial atenció a la formació professional dual, així com per orientar polítiques actives d'ocupació vinculats a projectes d'inversió seleccionats. Si heu llegit els diaris, sabeu que s'està presentant una llei de formació professional per part del govern i coneixeu també molt bé, des del punt de vista del propi Pla Nacional de Recuperació i Resiliència de l'Estat espanyol i que tan bona rebuda ha tingut a nivell de la Unió Europea, que també això és un element que ens trasllada una certa satisfacció, sobretot tenint en compte de la campanya que s'ha fet en contra d'aquest Pla Nacional de Resiliència per part de certs actors polítics que, a més sempre posen per davant el seu suposat patriotisme. Deixeu-me, disculpeu aquest petit discurs, però en aquest sentit la formació professional, el tema de l'educació, són elements claus que tenim molt identificats i que ens han de permetre, bàsicament, garantir que aquest 50% de llocs de treball que tindran qualificacions intermitges a l'any 2030, per tan sols un 15% de baixa qualificació es correspongui realment amb les capacitats i competències amb les que haguem dotat els nostres ciutadans i ciutadanes, els nostres veïns i veïnes. I, per tant, aquesta centralitat
de la competència de prospectiva en l'anàlisi, anticipació de les necessitats futures i en la dotació de capital humà d'aquestes persones és una de les orientacions que haurien d'inspirar aquests plans a nivell de Catalunya. S'ha de preveure també la transició digital de l'administració pública i del teixit empresarial, l'impuls de la indústria 4.0 o el desplegament de la tecnologia 5G en el marc del que nosaltres anomenem una transició justa. Transició justa també no solament en el marc social, sinó també, per exemple, en el marc per fer front, per exemple, a elements com la bretxa de gènere. Recordeu, senzillament, en aquest sentit, que tan sols un 11% dels joves i de les joves que estudien carreres TIC, un 11% tan sols són noies per un 89% d'homes. Llavors hem de ser conscients també de fins a quin punt aquesta transició justa en la digitalització ha de comportar, per exemple, una visió transversal a nivell de gènere, transversal també a nivell social. I quan parlem d'administració pública, el que previsiblement hem de garantir és que el valor afegit que generi la digitalització no es traslladi en un estalvi, que potser en part també, però exclusivament en un estalvi a nivell de llocs de treball, en un estalvi a nivell de despesa pública, sinó que es traslladi en una millora de la qualitat de l'atenció a les persones que ens beneficiem d'aquests serveis públics. Ho dic bàsicament perquè una reducció de personal de 12.000 persones a 9.000 del CEPE el que ha comportat és que persones en una situació de vulnerabilitat extrema en la primera fase d'aquesta crisi que vam tenir i que vam patir tots i totes l'any passat no es pogués traduir en un accés àgil al que són les mesures i les prestacions per desocupació a les que tenien dret, perquè no és un regal, sinó que és bàsicament una cosa que pagaven amb el seu salari, però, com dèiem, aquesta reducció de l'administració comporta que no es pugui fer front a situacions, com s'ha demostrat, d'especial necessitat. En tercer lloc, contemplar projectes en l'àmbit de la salut, els serveis socials i la despesa social. Per tant, àmbits d'inversió amb un alt efecte que tenen un elevat efecte multiplicador i que disposen en l'economia catalana d'una dotació de capital per habitant inferior als països més rics de la Unió Europea. Aquí també el debat que hem tingut és molt senzill. Si haguéssim tingut, com a Alemanya, 6 llits d'unitats de vigilància intensiva per 1.000 habitants en comptes de 2, haguéssim pogut posposar el que eren les mesures de restricció i, per tant, l'impacte econòmic i social hagués estat menor. Són elements, senzillament, que aporten seguretat, que aporten estabilitat i que reforcen la resiliència també del que és el propi sistema socioeconòmic. En quart lloc, els fons concedits han de mantenir un equilibri pel que fa a la grandària de les empreses i que doni cabuda a projectes que afavoreixin a la petita i mitjana empresa. I les mesures, especialment les que proporcionen de suport financer, per tant, haurien de tenir informació clara i apropiada per a les empreses sobre el tipus de suport que es presta, la manera en què les pimes poden tenir accés efectiu als diferents instruments financers de la Unió Europea i amb qui poden posar-se en contacte en l'àmbit de la Unió Europea per resoldre dubtes. Tenim la sort de comptar amb nosaltres, no solament amb la gran patronal, que també organitza la petita i mitjana empresa, però de tenir la nostra pròpia patronal catalana també de la petita i mitjana empresa, que en aquest cas, com sempre, ha estat una inspiració a l'hora d'adaptar realment a les recomanacions de les necessitats també de la petita i mitjana empresa. En aquest sentit, recordar que el 70% de l'ocupació en aquest país el genera la petita i mitjana empresa i que, per tant, és un element de redistribució de la riquesa via salaris que no podem deixar de tenir en compte. Anem a la diapositiva 16. Orientació dels projectes d'inversió, també a l'hora de potenciar la inversió en actius amb un elevat potencial tractor. Jo aquí no entraré en detall, ho ha explicat molt i molt bé el David Mallafer, com també que els fons europeus potenciïn projectes d'inversió amb branques d'activitat amb una productivitat elevada, que, repeteixo, penso que és un dels elements d'inspiració que han aportat el Matías i el David en aquest estudi i que, per tant, aquest informe i que el fa especialment valuós. Jo no insisteixo, portem molta estona allà, tan sols dir-vos que a nivell de CETES entenem, i així ho avançava en el principi de la meva intervenció, i així queda justificat també en l'informe del Comitè Econòmic i Social Europeu, que ha d'haver una participació activa dels interlocutors socials i de les organitzacions de la societat en els plans presentats pels estats membres. Entenem que el Pla Nacional de Recuperació i Resiliència que s'ha fet en aquest sentit així ho recull, hi ha hagut un treball conjunt. Aquí a nivell de Catalunya tenim el Consell de Diàleg Social, tenim un acord
les bases per aquest pla de recuperació, que també es va incorporar al seu moment. No hem participat, però, ni les patronals ni els sindicats en estructures com el Coreco, que pensem s'haurien de beneficiar, s'haurien d'enriquir amb el criteri, amb el consens que porta el CETES. I deixeu-me que com a sindicalista de Comissions Obreres, que no us he parlat com a sindicalista en cap moment, a part d'algun excurs petitó que no he pogut resistir, que us digui senzillament que per nosaltres el valor que porta el CETES és precisament la combinació dels elements. Tenim un equip tècnic d'alta qualificació, que són els economistes, sociòlegs, que treballen al CETES, però a més som un espai on estem teixint consensos permanents. De vegades no concertem, perquè concertar tenim altres àmbits, però el que sí que fem és consensuar i ens posem d'acord en coses tan importants com les paraules o també, per exemple, com en aquest cas, de les propostes. I, per tant, per aquesta raó pensem que el CETES pot enriquir i ha de participar en aquest procés, o podria participar mitjançant un òrgan de seguiment i avaluació que estableixi un diàleg constructiu sempre amb els altres òrgans de l'administració a l'hora de col·laborar en el disseny de la gestió dels fons, a l'hora de portar criteri a la selecció de projectes i a l'hora de fer una avaluació independent i un seguiment de l'equació dels projectes. I acabo senzillament recordant-vos, el David ha presentat el Matías, jo com a ponent he comptat amb el luxe de tenir el Joan Antoni Santana donant suport, amb el luxe també de tenir el David Mallafré com a coordinador de l'estudi i del treball, evidentment, que han fet amb el Matías Vives, que és l'altre economista que ha participat, però també amb els companys de PIMEC, Moisés Bonal, de Foment, Saúl Guillem i el José Manuel Fandiño per part de la Unió General de Treballadors i també el suport tècnic de la Núria Escó, de la Maria Teresa Manyà i la Marta Grell, que ens han reforçat des del propi CETES. Us agraeixo moltíssim la paciència i com sé que les preguntes que tindreu previsiblement siguin més tècniques, li torno a cedir el lloc al David Mallafré perquè probablement ell serà l'encarregat de respondre a aquelles dubtes que tingueu. Gràcies per la paciència i estem oberts a les preguntes que ens voleu fer. De fet, de moment, ni en preguntes i respostes ni en el xat que he anat rolant no tenim preguntes generades. Jo m'aprofito que estic a la taula i mentrestant us dono temps si voleu fer-ne alguna. Doncs quina confiança teniu que l'eco d'aquestes paraules arribi a on ha d'arribar? Nosaltres, ja vostès tenim. Això és una pregunta més política, oi? Agraeixo, en primer lloc, que no ho he dit, una confiança. Agraeixo al Ricard, que és el ponent d'aquest informe i que s'ha fet per part de l'equip tècnic en un sprint important perquè tenir aquesta informació era rellevant en el moment. No era només tenir la informació, sinó el moment en què es tenia era molt rellevant. Per tant, agraeixo a tot l'equip, als que formen part, però al suport de tots els companys i, sobretot, això, als presents, de venir a presentar-lo aquí al col·legi, que crec que és un lloc molt adient per fer-ho. I tant, i tant. I per això posàvem en valor també el CES, que tinguem l'Anton Costas, que crec que hi ha un vincle estret, tenir entre els i les economistes catalanes i l'Anton Costas, que tots el sentim com un dels nostres. Llavors, a nivell de confiança, la confiança nosaltres la tenim sempre, sobretot quan el govern porta 2 mesos. Si no tinguéssim confiança estaríem perduts. I en aquest sentit, jo penso que hem de passar de les paraules als fets. De les paraules als fets vol dir que hauríem de passar a tenir aquesta comissió. Jo penso que és molt important que nosaltres ens creiem, i això també tenim confiança en el govern que tenim actualment, que ens creiem un canvi en el plantejament o en el paradigma de l'anàlisi macroeconòmic que ha passat de claus que eren molt neoclàssiques i que nosaltres entenem que han fracassat absolutament els darrers anys. Jo dic així per provocar i perquè feu una pregunta, perquè si no té gràcia. I hem passat a un model, a una espècie de canvi de paradigma, cap a un model més keynesià que bàsicament requereix d'actors com són el CETES, però també de molts altres. Però el CETES o el CESE, que sigui, ha de jugar un paper molt important. Per què? Perquè un dels elements que confrontem a nivell de societat, un element que tots els economistes coincideixen que, per exemple, es cursa els períodes de creixement, és la desigualtat. La desigualtat és avui en dia un element que centra l'atenció de grans economistes, no solament del World International Database, de Piketty i companyia, sinó també de SAE, de Zuckman. Hi ha moltíssima gent que té molt clar en aquests moments que aquesta desigualtat creixent que tenim i que es concentra també en la part alta dels ingressos té un efecte negatiu a nivell de creixement i a nivell d'externalitats que després afecten a tothom. En aquest sentit,
té sentit emmirallar les propostes que es facin econòmicament, a nivell econòmic, en àmbits de concertació, en àmbits de consens social? Tot el sentit del món. N'és conscient el govern? El govern, com a mínim, en una bona part, n'és conscient que això pot funcionar. Passarem de les paraules als fets? Això ja no t'ho sé dir. Ho intentarem. Doncs continuen sense arribar a preguntes. Si no en teniu cap més, doncs agraïm l'assistència i tant dels ponents com del president del CETES, que s'ha pogut incorporar una miqueta més tard a la sessió, com de tots vosaltres, doncs tancaríem la sessió i fins al següent. No sense abans, perdó, dir-vos que si algú té interès de llegir, informar-se, mirar alguna part d'aquest informe, està penjat al web del CETES i podreu trobar-lo tant la seva part completa com un petit resum en una presentació de PowerPoint. I res més, jo per la meva part no tinc res més que dir que tornar a agrair-vos a tots i tancar la sessió. Gràcies. Gràcies a tots. Gràcies.